Dentro vídeo. Com veieu, estic a casa. He hagut de tornar a casa. Tots els que em vareu dir com marxes sola i si et passa alguna cosa, jo deia què ha de passar? Si passa qualsevol cosa, doncs vaig sola, però no estic sola, tinc molt de recolzament extern, no? Doncs va passar. Va passar. Estic bé, però, vaig tenir una intoxicació alimentària per segon cop a la vida. Vaig anar a sopar de restaurant. Jo que no vull anar-hi quasi mai perquè a mi se'm complica molt el menjar. O sigui, soc intolerant al gluten, intolerant a la lactosa, jo decideixo no menjar carn, així és que, tot sovint se'm pot fer complicat a mi sopar. I vaig anar al mateix restaurant al qual vaig anar a dinar i vaig dinar molt bé. I vaig mirar-me els plats que tenien i vaig dir, ostres, tenen una cosa que per sopar... que ara per dinar vull una altra cosa, però per sopar crec que això m'encaixa. I vaig dir, genial, no haig de pensar en res més. A més tenia el súper a 2,5 quilòmetres, així és que ideal. Total, jo encantadíssima de la vida, sopant a primera línia de platja, veia la lluna plena, amb un gat que dormia allà al costat dels llums mentre feien un concert, així és que perfecte. I quan vaig menjar un tàrtar vaig demanar de salmó i me'l van portar de tonyina. I em va semblar estrany, perquè vaig pensar, té com un gust com de cogombre i com una mica picant, en fi, però no vaig fer més cas. Total, acabo de sopar i noto com molta calor. Cal dir que a mi ja em van intoxicar un cop amb tonyina mal guardada. Cal dir que aquest cop era amb tonyina de llauna i aquest cop m'ha passat tonyina vermella. I res, vaig anar al lavabo i vaig pensar, això fas 4 metres al lavabo i ja se't passa. I no, justament no. Em vaig començar a quedar vermella, d'aquí per molt mal estar. Aquí, pràcticament em podia veure el pols, aquesta zona d'aquí, tenia el cap que m'explotava. Se'm va començar a inflar això d'aquí, també. Vaig anar al restaurant i els vaig dir, bones, en fi. I vaig anar allà i els vaig dir, bones, fa gaires dies que teniu la tonyina feta. Que teniu el salmó fet, els vaig dir, perquè jo recordava que havia demanat salmó, que no me'l vaig menjar, ja, i tothom flipa en plan, i no vas notar? Ja, bueno, ok. Aquí el tiquet posa que has menjat tonyina, i va ser, sí, la tonyina. El que he menjat per sopar? Fa gaires dies que ho teniu fet, que no, que això ho fem cada dia, que no sé què, que no estàs pas vermella, i si no sabràs quines al·lèrgies tens. Vaig reaccionar molt malament i molt tard. Molt malament, no en el sentit de liar el pollastre, perquè vaig fer just el contrari. O sigui, jo en aquests moments em torno amb el gos més obedient del món. Perquè li hauria d'haver dit, sisplau, que provés un tros de tonyina davant meu i que estiguessin totes dues amb la mateixa reacció. Què tal? Total. Vaig al lavabo, un altre cop, passo d'aigua per la cara, noto una mica més bé, perquè com que em venia i em marxava, no? Era algo molt estrany. I dic, cuita tu, saps què? Estic aquí sola. Sempre com que... És que això l'altre dia també ho escoltava en un podcast, del que sempre penses en que, jo què sé, i si ara em diuen que no puc quedar aquí la nit al càmping. Pensaments aquests que et venen ràpid, que et diuen no liis el pollastre perquè ara hi ha moltes coses que no depenen de tu. I que una mala resposta, una mala gestió, una mala comunicació, et quedes molt tirada, estàs aquí sola. Me'n vaig a la tenda. Truco al 061, perquè si tu no vols preocupar ningú de la teva família ni ningú del teu entorn, però necessites un consell de mare, truca al 061 sempre. Total, truco al 061 i em diuen, que sàpigues que això fa molta pinta de reacció al·lèrgica. I jo, jeje. Diu, tu pots respirar bé ara? Jo, no me jodes. O
saps? Ara això també, saps? I li deia, dic, mira, jo estic molt nerviosa, estic sola, en un càmping, vaig en bicicleta, perquè clar, em van dir, pots anar al centre mèdic més pròxim. El centre mèdic més pròxim estava a 20 minuts en cotxe, per tant, i quan tu tens una reacció al·lèrgica, això m'ho van dir després també, si tu fas una mica d'esport encara se't posa més a full, vale? Perquè les reaccions aquestes, bueno, tant al·lèrgiques com histaminoses, se te'n van molt més encara. I total, bueno, doncs vam activar el 112, em va venir a buscar l'ambulància, em van venir a buscar 2 noies, vale, que agraeixo molt que fossin 2 noies perquè van tenir, bueno, molt tacte, em van cuidar molt, em vaig sentir molt acompanyada amb aquestes 2 noies. Eren noies joves supermaques, a més una d'elles havia estudiat aquí a Vic, supermaca. Total, estava a l'ambulància sentada, vermella com un tomàquet, i aquesta vermellor em venia i marxava. Tant estava molt vermella, com de cop em trobava com molt bé, després perdia la visió, o sigui, va ser una estona ben parida. Total, em van haver d'estirar, perquè va haver-hi un moment en el que sí que vaig perdre una mica massa la visió i em marejava molt. Em van estirar, bueno, a cap de 20 minuts arribem al centre mèdic, un quap, que superbé, molt guai, perquè és que em va entrar diarrea i tothom ja era en plan, mira, ja hi torna. Saps? Jo fent el passadito de la glòria, les meves corredisses, amb la via aquí posada, a morir-me al vàter. En total, doncs l'ajudant de producció, perquè vaig sola, però no estic sola al món, em va venir a buscar i res. I vaig decidir que parava la ruta i que, bueno, pues hauré d'aprendre a cuinar. És lo que hi. Hauré d'estar 3 dies amb antihistamínics i tota la merda, perquè encara hi ha estones ahir. Sí. Ahir em vaig tornar a quedar bastant vermella. Ja m'ho van dir, això, Diu que sàpigues que aniràs quedant vermella perquè aniràs tenint com petites interaccions de reacció perquè segurament encara tens restes pel cos. Vale? Llavors, és important que segueixis fent el tractament. Però també, només d'arribar a urgències m'ha punxat la mà, m'ha fet molt mal. No punxeu la mà, fa molt mal. Tinc molt bones venes, de veritat. Aquí, mira que bones venes. I ja està, doncs res, pues, l'aventura era això, no? Tot forma part de l'aventura. I ja està, i doncs ara, bueno, pensava que em donaria molta més son els antihistamínics, i la veritat és que estic bé, m'he despertat a 7:45 del matí per la puta granja. Que clar, és que matar animals dona molta feina. I res, estic bé. I és que vaig anar a comprar perquè, clar, no tinc res, perquè havia estat de vacances, i em sembla que aniré en bicicleta. No sé. Perquè, clar, el prospecte posa que no puc conduir, i com em passi alguna cosa... En fi, aquesta gent que saben com funcionen les coses és una merda, perquè tens un càrrec de consciència molt bèstia sempre. En fi, que estic bé, que sóc a casa, que s'ha acabat... Bueno, s'ha acabat aquesta aventura. Ja, si surto en visita seran aventures, no? Però això, que estic amb antihistamínics durant 3 dies i cortisona, 3 dies, i ja està. M'inflarà la cara, posaré més rodotxona i ja està. Ale, agur! Estic bé.